Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda! Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Una amiga que m'he trobat pel carrer m'ha dit que venia d'una tenda ocultista. I m'ha dit, tu saps què vol dir això? Diu, sí, són aquestes que venen espelmes per fer encanteris i això. Dic, ja, això és un malentès. La paraula ocultista, realment, és ja una mica antiga, i el que significa és la persona que estudia l'ocult, l'amagat, el que està darrere dels fenòmens normals. Es dona per suposat que hi ha una sèrie de coses que passen que tenen unes causes darrere que no són evidents i que poden ser provocades per energies ocultes, amagades, sutils, àngels, etc. No? Tota aquesta història. Aleshores, l'ocultista és l'estudiós d'això, d'aquests temes. Clar, antigament, l'ocultista es tenia que amagar, ell també, a fer-se oculto, no? Amagar-se, perquè és que si no el cremaven. Però a part d'això, diguem que feia un piló de coses. I d'aquí, a poc es va anar derivant i posant en el sac de la paraula ocultisme tot el que està amagat, tot el que és raro, estrany, que s'escapa de lo tradicional i normal en la societat. Llavors, aquí s'hi ha posat el tarot, l'astrologia, els encanteris de les espelmes, les pòcimes, totes aquestes històries, i tot ho han fotut dins el mateix sac, i ara actualment està en tendes on es venen aquests productes, aquestes històries. Una tenda que pot tenir un astròleg a darrere, amb un despatx, un tarotista amb un altre, a davant té un taulell ple d'amulets i de diferents classes, et venen cartes de tarot, et venen espelmes per fer encanteris, etc. Això no és una tenda ocultista, això simplement és una tenda que et ven... Deixem-ho estar, prefereixo no parlar-ne, perquè realment t'està estafant, són tonteries que t'estafen, res d'allò que et ven serveix de res, res. El tarotista i l'astròleg, si són bons, bé, molts no ho són, això ja ho sabem, i molts són també estafadors, però n'hi ha que no, per tant, aquí no m'hi poso. Però sí que tot el que t'estan venent són ganes de fer diners ells a canvi de res, ja t'ho asseguro. Però bé, bàsicament és això, o sigui que no has anat a una tenda ocultista. L'ocultisme, de fet, actualment ja no es fa servir, ja no hi ha persones ocultistes. Hi ha persones, o sí que n'hi ha, però són quasi més del tipus Iker Jiménez i dels seus seguidors que no de veritables estudiosos. Perquè antigament, insisteixo, la paraula ocultista era l'estudiós de l'ocult. I per tant, era el que es quedava a mitges entre el coneixement normal de la ciència i la societat normal i l'espiritualitat profunda. Estava al mig, estava a cavall entre les dues coses. Per tant, actualment aquests quasi han desaparegut, ja queda la part esotèrica espiritual i els científics. El que sí és que entremig hi ha una zona borrosa que actualment el que s'ha estat ocupada per aquests estafadors, mangans, o com vulguis dir-ne, que realment l'únic que fan és, que alguns ho fan amb bona intenció, creient-s'ho, me refereixo, però la majoria no són res més que estafadors que el que et venen és tonteria, xavalla que no serveix de res. Ho sento, però és així. Si tens dubtes, en els comentaris, i ens veiem en el proper vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans,